i suspens en accessibilitat per als edificis de vivendes. La Fundació Mútua de Propietaris alerta que el 87% necessita obres per eliminar aquestes barreres arquitectòniques i estima que escometre aquestes actuacions suposaria un cost mitjà per cada vivenda de 1.060 euros. La instal·lació d'un ascensor, diuen aquests informes, és la petició més urgent del veïnat. De fet, l'11% dels edificis de la Comunitat Valenciana no en té un, però hi ha més barreres. Quasi en la meitat dels accessos, la porta és molt pesada i, per tant, costa molt d'obrir. I també la meitat dels casos, els timbres no són accessibles per a persones amb cadira de rodes perquè estan massa elevats. I un de cada quatre portals té un escaló d'accés que complica i s'entrada a l'edifici. S'imaginen que hagueren de passar cada dia entre quatre parets per falta d'accessibilitat en el seu edifici? A la Comunitat Valenciana, 15.000 persones amb discapacitat viuen atrapades a les seues cases. Trobar una finca que fos accessible, que tinguera garatge... Albert va tardar més de 5 anys a trobar una casa adaptada per a ell. Sí, sa casa és accessible, però què passa quan n'hi és fora? La gran part de la meva família no puc anar a les seves cases, perquè on hi ha escalons, on hi ha unes rampes que són absolutament impossibles. I és que, segons un estudi de la Fundació Mútua de Propietaris, un 87% dels habitatges valencians no compleixen els criteris d'accessibilitat universal. Uno de cada cuatro edificios tienen dificultades en el acceso al ascensor porque existe un escalón, así como los telefonillos que no están a la altura adecuada. La falta d'acord dins del veïnat en un 63% i els motius econòmics en un 55% solen ser les raons principals. Pero tú te puedes tener un ictus, te puede dar un accidente y te puede pasar, pero no hay empatía. La gent, quan no sent la necessitat en primera persona, no se dona compte dels problemes dels demés. Actualment, la Llei General de Drets de Persones amb Discapacitat obliga que tots els habitatges siguin accessibles o amb més possibilitats d'adaptació, però encara queda molt per fer perquè la llar no es convertisca en una presó en molts edificis.